Amb 62 anys, gairebé 63, he tingut l'oportunitat de prejubilar-me després de molts anys com a periodista radiofònic, com a locutor. Doncs vaig deixar el món de la comunicació i llavors vaig buscar alternatives. Jo ja coneixia el món del voluntariat, però mai ho havia practicat. Vaig poder conèixer a Càritas a Sabadell i estic col·laborant en els programes per ajudar les persones sense llar i també doncs, estic al Departament de Comunicació. Dos dies a la setmana, dimarts i dijous, doncs, unes hores ajudant aquesta gent doncs, que molts viuen o malviuen al carrer i l'altra a les companyes del Departament de Comunicació. Després de dos mesos com a voluntari, m'he adonat que aquesta jo crec que és la manera més directa i personal de lluitar contra les desigualtats socials. Fa molt poc temps que estic com a voluntari, dos mesos, menys de dos mesos, però l'enriquiment personal i emocional és molt important a través del contacte amb els altres voluntaris, amb els usuaris, amb els treballadors de Càritas. Vull dir, per mi és algo molt, molt interessant. I a més, de pas, jo el que puc fer, o estic fent, o vull fer, és tornar una mica, tornar el que m'ha donat la societat a mi, tornar-lo d'alguna manera. Jo crec que ser voluntari a través de Càritas és el camí. Jo destacaria, sobretot, la relació que estic mantenint entre els usuaris de Càritas, els voluntaris, els treballadors. Jo crec que tots plegats formem una gran família, una família doncs, que ajuda la gent que realment necessita doncs, ser ajudada i que vol ser ajudada, i una família que destila solidaritat i bones intencions.